Hola, com estan? En la carrera electoral ja en marxa, és temps de seguir coneguent els candidats. Fa mesos sabem que José Manuel Prieto anava a encapçalar la candidatura del PSPP per Gandia, va ser el primer partit en confirmar el seu candidat i ara, després de l'acte oficial de presentació dissabte passat, volen saber més coses de lo que, del projecte que presenta José Manuel Prieto al capdavant del PSPP de Gandia. Benvingut, José Manuel. Què tal? Moltes gràcies. Ara dic jo que ja arranca aquesta campanya després d'aquesta presentació oficial. Van veure aquest acte del dissabte multitudinari, el Teatre Serrano es va quedar xicotet, van haver de habilitar cadires, una pantalla gegant en el Passeig de les Germanies. Quina valoració fa d'aquesta primera presa de contacte en la ciutadania? Estic molt content de notar el suport dels ciutadans i de les ciutadanes. Volíem transcendir la mobilització de militants, que fora una cita per als veïns, per al teixit econòmic, el teixit empresarial, el teixit associatiu, les associacions socials, esportives, i a banda també totes aquelles persones que me donen suport i donen suport a una manera de governar, a la meva manera de ser i de fer les coses, i a aquesta pregunta o a aquesta petició que jo vaig fer de que allí érem molts però que necessitàvem ser molts més. Jo vaig demanar i demane una màxima mobilització, una gran mobilització de ciutadans que per damunt de les sigles, per damunt del partidisme, me donen suport per a revalidar com a alcalde, me donen una oportunitat per a poder continuar el que jo he fet este any i mig, crec que estos quasi dos anys, crec que no és temps suficient per a consolidar les moltes coses que hem fet i les moltes que estan en marxa, i crec que ara comença la millor etapa, que és la de demanar la confiança als meus ciutadans, en la meva manera de ser, en aquesta proximitat i en aquesta moderació amb què hem fet les coses, i garantint el que crec que ha prevalgut sempre. Gandia per damunt de tot, rumb i estabilitat. Ara aprofundirem en aquest discurs final que vostè feia en aquest acte. No podia estar millor acompanyat. Dalt de l'escenari, tres alcaldes socialistes que l'han precedit i l'únic partit que pot dir, que pot presentar aquesta imatge, aquesta fotografia dels alcaldes. Era el millor aval. Sí, a banda d'una trajectòria, d'una manera de fer les coses, és també una radiografia de la ciutat. La primera transformació de Gandia, la que comença Salvador Moragues, després Pepa Frau, José Manuel Orengo. La segona transformació, que crec que és la que hem fet en els últims anys Diana Morant i jo, garantint això 130 milions d'euros d'inversions en marxa, alhora que compatibilitzant les xicotetes coses de tots els dies. Eixa idea de pla respecte, de respectar la ciutat, i en definitiva aquest orgull de ciutat, que crec que va estar present no com a un espai per a recrear-nos, sinó com una projecció del millor del que som cap al futur. Esta ciutat necessita seguir avançant. Aquest orgull de ciutat construeix i determina una manera de fer les coses, però crec que el model de ciutat no ha acabat. Aquesta segona transformació requereix de tot el nostre treball, amb la passió que tenim per la nostra ciutat, de tota l'estima que li tenim a Gandia, de totes les nostres hores, i en el meu cas, continuant aquest projecte i, des de luego, donant-li la meva impronta, perquè també se tracta d'una bala, la meva manera de fer les coses, treballant per la ciutat, dedicant els millors anys de la meva vida. Van quedar marcats dos dobles, per un costat José Manuel Orengo, Pepa Frau, primera transformació de la ciutat, segona transformació de la ciutat en mans de vostè mateixa i de Diana Morant. Era marcar aquests dos passes, no? Sí, dos etapes. I cadascú de nosaltres som distints. Cada alcalde té el seu estil, cada alcalde té la seva manera de fer les coses, i quan parlen d'un és el més complicat, perquè te sents identificat en el reflexe que altres fan de tu, que parla bé de tu, que determina també una manera de fer les coses, o com els demés veuen les coses que tu fas. Però em vaig sentir molt a gust en aquest retrat que van fer de mi els alcaldes, que no deixa de ser un desig de continuar estos dos anys apenes que he tingut com a alcalde, i que els gandians me puguen donar ara una oportunitat per a que me trien com a alcalde, perquè seria la primera vegada que soc electe directament en les urnes com a alcalde, i jo sincerament crec que mereix que aquesta oportunitat dels gandians i de les gandianes, i és el que demanaré, però no per mi, sinó per aquest projecte polític que es va veure allí, per aquesta Gandia que fem i que transformem tots, i que crec que ara està en el mapa de les inversions perquè així arriben, i està en un bon moment per a continuar garantint dos coses. Prosperitat en un temps que ha sigut molt complicat i oportunitats. I ja veieu les moltes que hem garantit quan les coses venien mal donades. Amb una quebra de l'Ajuntament que hem superat, una pandèmia que hem superat, les seqüeles d'una guerra que han tingut moltes repercussions negatives en les famílies i en les empreses, i aquesta manera de concertar que crec que a Gandia ens fa una excepció. Sense el soroll de la política nacional, sense el soroll mediàtic del ruïdo nacional, sense la crispació d'abans, i amb aquesta concertació i diàleg social amb tots, amb empresaris, amb sindicats, amb associacions, per a teixir les mesures principals que estan permetent que Gandia se posicione com a la ciutat, no sols on més invertix, sinó on més s'ajuda a les empreses i a les famílies. Ho acaba de dir vostè, tindrà l'oportunitat de ser el candidat per primera vegada. És una bona manera, este 28 de maig, de, no sé si
apagar aquestes veus que li han dit, o no sé si li molesta dir, que vostè no ha sigut triat per la ciutadania, que va ser alcalde per les, ja sabem, per la marxa de Diana Morant, i ara sí pot tindre aquesta oportunitat de que més dels ciutadans estiga la decisió de que vostè siga alcalde. Bueno, però és que això són coses evidents. Estem en una democràcia representativa i l'alcalde el tria al plenari. Els ciutadans trien una composició de plenari i nosaltres estem obligats arribar a acords en la majoria que han conformat els ciutadans o en l'aritmètica que han conformat els ciutadans per a que els 25 regidors trien alcalde. Quan se'n va un alcalde, els 25 regidors s'han de reunir per a triar-ne a un altre. Jo vaig ser el designat. Però és de veres que a mi m'agradaria moltíssim que hi haguera una elecció directa que, a més, estiguera conformada per una gran majoria de ciutadans, per damunt de la sigla, perquè el que proposen no és un projecte de sigla, és un projecte de ciutat i compartit. De ciutadans que pensen com pensen, votar en el que votaren fa 4 anys, votar en el que votaren abans, el que vull demanar-los és el suport per a que dipositen aquesta confiança en mi. I jo prometo no defraudar-los. Si ho faig, sempre tindran la possibilitat de no reelegir-me, però el que demano és que ara confien en mi, en esta manera de fer les coses, en este equip, en esta candidatura, perquè les millors coses sempre estan per vindre. Jo crec que el que hem fet estos dos anys és garantir-les, garantir aquest rumb, aquesta determinació amb què hem treballat i hem suat moltes de les inversions que han arribat a la ciutat de Gandia i ara aquest camí per a continuar endavant amb els molts projectes que encara venen. Ho ha fet ara també, és la primera volta que el sentíem en aquest final de l'acte en el Teatre Serrano parlar en mode candidat, en aquest discurs demanant el vot. El millor aval que presenta és aquesta transformació, aquesta manera de demanar el vot per dient el millor està per vindre, ara és el camí, necessitem 4 anys més per acabar lo que s'ha fet. Sí, no solament això, necessite una majoria de ciutadans que me donen suport en un aval que vaig a per damunt de la sigla. Així se trata de votar a un alcalde, de baremar projectes, de comparar projectes i de confiar en tota la capacitat de les nostres hores. Totes les hores les estem invertint en la ciutat, tot el millor del nostre temps, el màxim de les nostres capacitats, el talent de les persones que ens envolten, la enorme implicació i l'enorme talent també dels tècnics municipals que estan ajudant-nos a definir aquest model de ciutat que queda entre les inversions ordinàries, el nostre pressupost, els molts fons europeus, la gran aposta que està fent la Generalitat i el Govern d'Espanya per Gandia, i que tot això no oblidem que tinga retorn en el més important. Primer, en que els projectes de vida se queden així. Jo crec que hem de teixir i de seguir teixint aquestes aliances per a que els millors projectes de vida, els bons projectes, tots els projectes de vida es queden així, però que alhora això siga compatible en seguir apostant per les empreses que volen invertir, en els que alcen la persiana tots els dies, en els sectors econòmics principals de la ciutat, en aquest model de clúster sanitari per a implantar empreses del sector sociosanitari al voltant de Sancho Llop, en tot el que sorgirà de la configuració d'aquest nou sector urbanístic, de com queda la platja i el Grau amb els tinglaus i amb el pavelló Gandia Arena, d'estrenar uns jutjats, de remodelar tots els centres educatius, d'obrir un centre de formació professional al final del Passeig de les Germanies. Tot això comença ara i no podem deixar això inconclús. I és més, jo vull seguir deixant-me la pell per Gandia. I vull que això ho valoren els que són del meu partit i els que no són del meu partit, perquè no se trata de que me voten soles els que pensen o els que comparteixen els meus valors. Se trata de que dipositen la meva confiança en mi, aquells que no saben com funciona això de la política, però veuen que Gandia està bé i que pot estar millor, o d'aquelles persones que pensen que en les eleccions no acaba res, sinó que comença un nou projecte continuant amb les bases que hem sentat de lo molt important que hem fet estos anys. Tot això es traduix, conforme va dir dissabte, en 130 milions ara mateixa d'inversions en marxa en la ciutat. Sí, les moltes que estan per vindre. Puc anunciar-vos que se mos acaben de concedir 700.000 euros per a aquesta remodelació del parc del final del Passeig de les Germanies per a transformar una font que no funciona en un projecte que ja hem presentat i que podrem acabar d'anunciar les properes setmanes de pump track, bowl i skate park per a que els joves de la ciutat no se'n vagin fora per a poder disfrutar. Jocs per a joves necessitem també, molts més. Moltes més infraestructures que parlen també de millorar les infraestructures esportives actuals, d'ampliar-les, com aquest pavelló Gandia Arena, o espais per a l'oci de les persones joves, com també serà aquest edifici de Correus que la Generalitat va anunciar que comprava la setmana passada, 2,4 milions d'inversió, per a rehabilitar-lo després i fer-lo també un lloc de dinamització, d'oci, de cultura, d'investigació, d'innovació, de coneixement, d'empreses, de coworking, d'empreses que comencen, i tot en el centre històric. Per què?
perquè els joves cada vegada necessiten més ofertes d'oci, més espais on conviure, més llocs d'aprenentatge col·lectiu, més vida en comunitat, i això ho podrem aconseguir amb espais com els dos que t'he anomenat i els molts altres que estic segur que posarem en marxa, perquè ens estem presentant a tots els fons europeus i no sols ens els donen, sinó que els executem. Ahí estan els dos plans de sostenibilitat turística. Som l'única ciutat turística que ja té dos plans en marxa i un d'ells s'acaba d'executar. I això parla bé de la nostra capacitat. A més, a filosofia, anar a totes amb el màxim de les nostres capacitats, el màxim de les nostres ambicions, el màxim de les nostres dels bons i millors projectes que som capaços de configurar i, des de luego, configurar-los responent a les necessitats de la ciutat. No? Ara, en les properes setmanes, parlarem també del concurs d'idees del Parc Ausiàs Marc per a aquest xoc singular, Guíber, per a aquesta remodelació integral del parc. Bueno, n'hi ha tantíssims projectes que vull posar en marxa que no tinc hores suficients al dia com per anar a arrodonint-los. Vostè és des que pensa que quan tu arribes a unes eleccions el fet d'estar governant és un avantatge o un desavantatge de cara a afrontar aquest repte en les urnes, perquè ja saben com governa? Bueno, jo crec que és una manera de que retraten com eres. No? Jo no he canviat des de que vaig entrar com a regidor fins al moment en què vaig ser elegit alcalde. Dedique totes les hores del meu dia i la gent sap que passeig de bon matí per la ciutat, estic fins a ben entrada la nit passejant per la ciutat, veient les coses, parlant amb les persones, i això ho combines en una agenda institucional de reunions, de posades en comú amb els tècnics municipals, amb els membres de l'equip de govern. Has de combinar, evidentment, la representació institucional del càrrec d'alcalde, representes a la ciutat, amb la gestió i amb estar en el carrer, que a mi és el que més m'agrada, i ser capaç de saber que si estàs en el carrer has d'anar delegant determinades coses també en l'equip que fa que el dia a dia de l'Ajuntament funcione. Jo crec que estar en el govern retrata la manera com jo faig les coses. Total eficiència, eficàcia en la gestió. Jo el que vaig fer abans de ser alcalde era dirigir les àrees de gestió i de funcionament diari de l'Ajuntament, però des de luego la part que més m'agrada és el contacte amb les persones. I això és el que vull multiplicar no solament aquestes setmanes, tots els mesos de la propera legislatura els vull dedicar a seguir incrementant aquesta proximitat, perquè això fa que guanyem en eficàcia quan fem les coses i quan resolem els problemes. En campanya electoral són molts partits que sempre anuncien projectes, sempre hi ha un projecte estrella. No sé si des del Partit Socialista vostès també han pensat en alguna cosa que es puga presentar o simplement el millor projecte és acabar tot allò que està en marxa. Bueno, el millor projecte és continuar amb el rumb que hem traçat per a la ciutat, garantir una qüestió fonamental, que les infraestructures per si mateixes no resolen les coses. Hem de pensar en el sentit que les infraestructures o els equipaments tenen en la millora de les condicions de vida dels ciutadans i en l'enfortiment del teixit productiu de la ciutat. Dit en altres paraules, que aquesta prosperitat i aquesta generació d'oportunitats la garanteix l'administració sentant les bases per a que passen coses bones, per a que l'economia continuï movent-se en un temps complicat. Vull recordar que les nostres dades d'atur són, l'últim informe, 5 punts per baix de la mitjana de la Comunitat Valenciana. Tenim afiliacions a la Seguretat Social en xifres en l'històric com mai abans. I això parla bé de les coses que estem fent en aliança amb els sectors econòmics i productius. Sentem les bases per a que la generació de prosperitat vinga de la confiança que les empreses ens retornen quan els la donem des de l'Ajuntament de Gandia. Perquè hem impulsat el xec comerç, perquè hem impulsat mesures econòmiques de suport a les famílies i a les empreses en la pandèmia, com cap altre ajuntament, agricultors, pescadors, comerç, sector turístic, digitalització del sector turístic, digitalització del sector comercial, ara l'ajuda dels empresaris al sector del comerç per a mantindre negocis i obrir negocis allà on hi ha un local tancat. Tot això configura un model de fer les coses. Determina que Gandia no és taqueta, que Gandia no és impassible front als problemes i que converteix els problemes en reptes que supera, perquè supera col·lectivament, perquè supera de manera unida i perquè supera de manera concertada. I crec que això configura una manera de fer les coses que dona sentit a aquest projecte. Me preguntes, projectes estrella? Algun projecte rellevant hi haurà, però crec que el millor projecte estrella és que tots els projectes que determinen una manera de fer ciutat, tots ells importants, parlen de continuar apostant per les famílies, no descuidar ningú problema de ningú, convertir aquest problema en el nostre màxim problema, per molt xicotet que siga, i des de luego continuar enfortint la nostra economia.
Seria fonamental també per a la ciutat, i si vostè continua sent alcalde, que també la Generalitat estiga governada per socialistes, per dir, com li agradava dir a Diana Morant, això del 3 en ratlla, que les administracions estiguin governades pel mateix partit, que és la millor aliança? Bueno, jo, més que de partits, que també, evidentment, m'agrada parlar d'una persona singularment, el president Ximo Puig. Cada vegada que n'hi ha un problema, despenja el telèfon, i si el president està reunit, quan acaba la reunió, me crida. O si està reunit i no pot parlar per veu, m'envia un WhatsApp i whatsappegem. Sempre està pendent dels problemes de Gandia. Entre d'altres coses, perquè divendres ens va resoldre la qüestió de l'edifici de Correus, que ha sigut un expedient que hem treballat més de 6 anys per a determinar primer una compra i després una rehabilitació. 6 anys de gestió per a un moment que era important, perquè havia sigut una promesa electoral del president en una visita a Gandia que va reiterar quan jo vaig ser elegit alcalde. Però li podria posar molts exemples de gestions que hem fet amb la Generalitat Valenciana, l'espai sanitari de Roís de Corella, que serà pràcticament un hospital de crònics de dia, amb especialitats, que descongestiona el centre de salut de Beniopa, que prou saturat el tenim en este moment. Tots els projectes els hem anat tancant amb el president Ximo Puig. Jo crec que el president, sols per la gestió de la pandèmia, per la determinació, per haver posat a la Comunitat Valenciana en l'agenda nacional, i sols perquè quan parla diu coses, i diu coses amb profunditat, que no és algo freqüent en els líders polítics del panorama nacional, mereix la revàlida. I perquè és un gandia més, ja veieu les voltes que ha vingut a la ciutat de Gandia i les voltes que sempre ens agarra el telèfon. Que això no ho fan tots, he de dir. A part d'aquest espai sociosanitari, em queda en una qüestió que va dir dissabte sobre el nom d'aquest futur espai. Va dir que haurien de posar-li el nom de l'Iduvinage Hill. Si vostè és alcalde, ho faran? Bueno, això va ser una qüestió simbòlica, però jo crec que l'Iduvinage Hill mereix moltes coses, perquè és un exemple dels servidors públics que dona un equip com el meu, un equip com el que hem tingut, perquè l'Iduvinage Hill ha estat amb diversos alcaldes i com alguns dels que jo he incorporat, que també van camí de ser amb el mateix tarannà i amb les mateixes capacitats que l'Iduvinage. Hem tret l'espai sanitari perquè la Generalitat Valenciana ha apostat molt fort, perquè a més feia falta, no hi havia pla B en el barri, no hi havia pla B per al mapa sanitari, i hem aconseguit ampliar el mapa sanitari, ampliar l'atenció, perquè l'espai de Roís de Corella servirà per atendre millor als pacients i als usuaris del Departament de Salut de Gandia, que recordem que abasteix la comarca de la Safor i un poc més, i ho hem fet per aquesta aposta, però sobretot per el treball incansable de l'Iduvinage. Jo no sé l'Iduvinage quantes voltes ha anat a València a reunions per a definir cada aspecte del projecte. I és de veres que a l'altre costat hem tingut consellers de sanitat, ara el conseller Mínguez, abans la consellera Ana Barceló, abans la consellera Carmen Montón, que van apostar, igual que el president Ximo Puig o el secretari autonòmic Alfred Bois o Andreu Ferrer, tants altres, que van fer possible este projecte. Però l'empeny el fica una persona com l'Iduvinage. I l'Iduvinage se mereix, jo no sé, perquè sabeu que això està molt tasat i té unes normes, i jo respecte molt les normes, però crec que en perspectiva i en dimensió històrica l'Iduvinage Hill és una de les grans servidores públiques de la història política de la nostra ciutat. Però vostè ve dient dissabte que vostè ve de l'escola de l'Iduvinage. Bueno, vinc de l'escola de l'Iduvinage perquè aprenc com ella que tots els problemes importen, les xicotetes coses, i perquè matinem molt per a comprendre i veure la ciutat des dels ulls de la persona que tenim enfront i que ens trasllada un problema. Això és l'escola de l'Iduvinage. Parle de la llista que vostè ja l'ha presentat íntegrament. Serà de presentació oficial en unes setmanes, però ja té des de l'últim primer fins a l'últim tots els noms ficats. Altres encara van en contagotes, diríem, presentant-los. En aquesta llista vostè ha sumat a gent de tots els àmbits, gent coneguda de la política, del patrimoni, de l'esport, de l'àmbit educatiu. Com la definiria? Un equip per a Gandia, un equip de ciutat. Jo crec que per a continuar fent la millor ciutat necessitem el millor equip. I és de veres que després ve algú i si jo porto un responsable de cultura, me fica també un responsable de cultura, doncs serà senyal que el Partit Socialista ha obert el camí, no? Ha referenciat què necessita la ciutat de Gandia, quins perfils de gestió necessita la ciutat de Gandia i sobretot en quins àmbits. Jo no compararé ni parlaré dels altres, perquè sabeu que en el meu ànim no va a parlar dels demés, però bueno, si parlem d'uno és perquè no estem fent del tot malament les coses. Hem fet un equip excel·lent, un equip òptim per als millors anys que venen, que jo crec que seran anys bons per a la ciutat de Gandia, passi el que passi, perquè nosaltres hem referenciat un camí, hem marcat un camí molt clar que no pot ser detès i que al contrari ha d'ampliar la seva ambició sabent que tots els dies hem de tindre els peus en terra. Crec que és això el que fa aquest equip. Des de
persones del món educatiu i de l'esport, persones de l'àmbit de la salut, persones del patrimoni o del turisme, totes les persones que s'han integrat en la candidatura, que no són del Partit Socialista, són persones independents, donen valor al projecte. I això és la grandesa, que no hem fet una llista de partit. I això jo ho he d'agrair infinitament al meu partit, que me la va aprovar per unanimitat, cosa que no és massa freqüent en el Partit Socialista de Gandia, per unanimitat, cosa que no està sent freqüent en ningú partit polític local, el que demostra que la unitat és també fortalesa i que la grandesa és que transcendim les sigles, que som capaços de que en este projecte capiguen aquelles persones que són de la sigla, però sobretot aquelles persones que comparteixen un projecte que es diu Gandia. Totes aquestes cares noves es sumen els pesos pesats del seu govern, del govern anterior dels últims anys, que és la vàlua i la confiança que d'aquest treball també ben fet. Sí, no podem canviar-ho tot. Hem de combinar una certa renovació, perquè ha d'haver també renovació en l'experiència. L'experiència sempre és un grau, i així hi ha persones que en el seu àmbit de gestió, que podrien assumir perfectament altres àmbits de gestió, sumen un plus important a la tasca de govern i s'ha de comptar en ells. Crec que el més important és que sapiguem ponderar que en aquests equilibris hi hagi sempre un ànim de renovació, però també una vàlua a l'experiència, i és això el que uno fa. És de veres que llistes electorals podríem fer tantes com opinadors o com observadors ja, però liderar és elegir, i jo he elegit a les millors persones. Eixa llista és el reflexe del que vostè vol, perquè no deixa de tindre actualment una llista que era l'equip de Diana Morant. Sí, és evident que... jo el que vaig dir el dissabte també és que agraïsc infinitament com m'han tractat els regidors de l'equip de govern municipal, que és el meu equip, però és de veres que no vaig anar a buscar-los jo. Eren regidors que havia buscat la meva antecessora en el càrrec, Diana Morant. I també és legítim que jo vull agafar el meu equip. Això passa per acceptar noms que venen d'altres etapes i saber combinar també amb persones que s'incorporen perquè creuen en la meva manera de fer les coses o perquè transcendim les sigles del partit per a incorporar a persones referents en la societat que han donat el millor que saben per la seva ciutat i per la seva societat i ara volen fer-ho en l'equip de govern. I jo he exercit aquest dret des de l'agraïment als regidors i regidores perquè no els vaig buscar jo, però sempre m'he sentit infinitament ben tractat per els meus regidors i regidores. Li han donat el mateix suport. Conta'm un secret. Algú li ha dit que no, perquè l'altre dia es va quedar patent en el Serrano que ningú li pot dir que no a José Manuel Prieto. Pues vaig a contar el secret. De les persones que he buscat per a la candidatura no m'ha dit ningú que no. Pues això és perquè tenen molta confiança en vostè. Sí, perquè jo sabia molt clar, tenia molt clar el que volia fer. Tinc molt clar el que vull fer també per la ciutat. Quan es parla en el PSPB del 28 de maig, es parla de que és l'únic partit a nivell local que arriba fet una pinya en eixa unió, perquè vegem altres partits, vegem com... Vostè sempre diu, no vull parlar dels altres partits, però vegem com altres partits arriba, vegem un compromís més Gandia Unida que s'ha dividit, Esbert s'ha dividit, el Partit Popular ha pegat un gir buscant un canvi de líder, els altres partits de la dreta també s'han fraccionat en múltiples versions. Això és símbol de que és l'únic que ho té clar? És símbol de que com a alcalde he tingut un talent moderat, buscant sempre l'acord. L'acord en política vol dir transacció i vol dir a voltes renunciar a coses que pensaves per a poder arribar a un enteniment amb el contrari, i vol dir també agarrar idees dels contraris. Si n'hi ha alguna idea d'algun altre partit que a mi me sembla bona, no dubten que l'agarraré i donaré l'autoria. És una idea del contrari, però jo l'agarre perquè m'agrada. Això és la meva manera de veure les coses. I és la meva manera d'entendre la política. Aquesta transversalitat i aquesta moderació i aquest sossego. I això dona estabilitat i és garantia d'estabilitat. Passe el que passe, me correspon com a alcalde liderar el projecte de ciutat i entenent que governe per a tots i governe per damunt de la meva sigla inclús i sobretot per a les persones que no me votaren o per a les persones que representen a una altra opció política. Jo respecte molt tots els processos de partit. Ja m'agradaria que alguns altres partits respetaren un poc més la figura que jo represento i des de luego contribuïren a llevar soroll a la política local. Ja n'hi ha prou soroll en altres nivells. Crec que en la ciutat de Gandia l'estabilitat està donant també tranquil·litat, poder pactar determinades coses en els plenaris, poder traure algunes mesures, sobretot les importants en consens, i això ho hem garantit per la meva manera de ser i perquè els temps han donat actors polítics que s'han implicat en la solució de les coses. I això jo vull agrair-ho infinitament. No és sols la meva voluntat d'arribar a aquest extrem, és també que m'ajuden a fer-ho.
No estic veient això en moltes altres candidatures. Cadascú que valore la seva aportació a la política local. Però m'agradaria en altres candidatures un poquet més d'humilitat, un poquet prou més d'humilitat i, des de luego, un respecte als contraris i al debat polític i honorar el debat polític i honorar el paper que representem tots els dies. Ens vindria millor a tots. Sé que és, i ho dius sempre, que no vol valorar els altres partits, però no sé si aquesta fractura de Compromís més Gandia Unida, ara dividida en diversos partits, de cara a aquestes eleccions, això podria afectar a un futur pacte de govern si fora necessari? Bueno, jo he dit que vull que una gran majoria de ciutadans, per damunt de la sigla, que confien en mi. Jo no configure l'aritmètica la configuren els ciutadans. I a partir del que els ciutadans decidisquen, de com decidisquen que s'hagi de conformar el plenari, nosaltres estem obligats a arribar a acords sempre, per a la governabilitat i per a les coses del dia a dia, per a les mesures que setmana a setmana anem adoptant sobre com vinguen les coses o quin siga el projecte de ciutat que tinguem. Jo el que crec és que els processos interns de partit no han d'afectar a la governabilitat de la ciutat. I mentre jo siga alcalde, ningú procés intern de partit afectarà a la governabilitat de la ciutat. Ara li faig una pregunta com a alcalde, faig un parèntesis, perquè és d'actualitat. La situació de Josep Alandete, del vicealcalde, que ara ha deixat Compromís més Gandia Unida, com afecta? Vostè té les competències com a alcalde, té la decisió en les seues mans de què és el que va passar, encara que queda poc de temps de la legislatura. Bueno, jo he de lamentar el soroll, i he de lamentar que això passi a uns pocs dies, a unes poques setmanes de les eleccions. No és moment d'això. Jo governe hasta l'últim dia de la legislatura, hasta el dia de la investidura pròxima. I espero governar a partir també d'aquest dia, però en qualsevol cas la meva responsabilitat és exercir el govern i la direcció de la institució sempre i en qualsevol circumstància. I he de dir una cosa molt clara. A mi no m'agrada el soroll dels partits i no m'agrada el soroll intern dels partits. Si un partit vol barallar-se, això és una qüestió interna que jo no valore i que no dec valorar tampoc. Però com a alcalde tinc l'obligació i he tingut l'obligació de garantir que això no se traslladarà al govern municipal. La principal garantia d'estabilitat i de lideratge de la institució és l'alcalde. I això és el que m'ha correspost a mi. Jo vaig rebre divendres passat l'escrit de Compromís dient que Pep Alandete ja no era membre del grup i que, per tant, calia actuar en conseqüència perquè Pep Alandete va a camí de ser regidor no adscrit i aquesta decisió té unes implicacions polítiques que van més allà del que l'alcalde puga decidir. Però jo el que li he de dir és que aquest canvi a mi m'ha durat un dia, perquè jo avui he pres a primera hora, comunicant-ho als actors implicats, les decisions que havia de prendre. Si Compromís ha canviat el portaveu i ha certificat la baixa de Pep Alandete i demana que s'actuï en conseqüència i tots m'han traslladat la pilota, jo, evidentment, exerciré i he exercit el meu paper. Este matí he firmat el cessament de Pep Alandete, jo assumiré les competències que duia Pep Alandete perquè crec que sóc la garantia d'estabilitat. L'alcalde lidera i governa, jo lidera i governe. Assumiré les competències del Departament d'Urbanisme, les que corresponen a la Junta de Govern Local aniran a la Junta de Govern Local, però la delegació i el dia a dia del Departament l'assumiré jo. Assumiré la Junta de Districte del Centre Històric, que també li corresponia al senyor Alandete. Alicia Izquierdo assumirà la primera tenència d'alcaldia i estos canvis, esta pilota que m'han passat, s'acaba avui. Pues ja, li ha durat un dia. Eixa és la decisió, eixa és la manera, la bandera que el seu segell de governar, que problema, solució, diàleg per a buscar el consens, encara que siga una decisió, perquè no diríem salomònica, però vostè és el que té l'última paraula. Efectivament, jo assumiré les competències com, és que elegir o prendre determinats passos fa que hi hagi decisions col·laterals. Pep Alandete està en el seu legítim dret de fer el que vulgui. En independència de que jo ho compartisca o no, jo he sigut molt franc en ell, li vaig dir no compartis el que vas a fer, però si ho fas estàs en el teu legítim dret i a partir d'ahir jo t'informaré primer que ningú de qualsevol canvi, perquè crec que he de ser franc amb els meus companys de govern. I això és el que he fet, comunicar primer a les persones els canvis, parlar este matí amb la nova portaveu de Compromís, amb Alicia Izquierdo, amb qui he tingut una reunió a primeríssima hora, parlar també amb Pep Alandete i prendre, a partir de les coses com s'han configurat, la meva determinació com a alcalde. Jo assumiré aquestes competències, jo lideraré amb el màxim de les meues capacitats i, si cal, posant més hores encara del meu dia, la responsabilitat que fins ara corresponia a Pep Alandete. Per evitar tots els problemes de futur, és per el que vostè sempre diu, busque que la gran majoria de ciutadans se'n voten, i no sé si ahir vaig a les paraules de José Manuel Orengo de dissabte, que dia que va a camí d'aconseguir el que no han aconseguit els altres, que és una majoria absoluta. Bueno, jo no ho sé, jo vaig a deixar-me la pell.
vaig a deixar-me la pell. Tinc passió per la meva ciutat, gran estima per la tasca que desenvolupe, gran respecte per la vocació de servei, públic. Jo he vingut a servir. El servici públic és el que he fet tota la meva vida i jo crec que en l'ànim i en el caràcter d'esta ciutat està seguir remant per a que les coses ens vagin bé a tots. I això és el que jo vull garantir com a candidat i després si els ciutadans confien en mi com a responsable d'una nova etapa i d'una nova legislatura. Pues José Manuel Prieto, veurem què és el que passa. El comptador electoral de cara a aquest 28M està en marxa. Com vostè diu, endavant, sort, i ja veurem en mans de Ciutadans si vostè torna a sentar-se en esta taula com a alcalde de la ciutat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, moltíssimes gràcies. Pues seguirem parlant de tot el que ocorrega en matèria política i moltíssimes coses més. A tots vostès, gràcies per estar ahí. Els espero la pròxima setmana.